El circuit de Barcelona-Catalunya ha inaugurat aquest cap de setmana una nova instal·lació fotovoltaica a l'equipament, a les portes del circuit, i el nostre company Adrià Rosell. Bona nit, Adrià. On s'han instal·lat aquestes plaques? Bona nit, Alba. Doncs s'han instal·lat a la coberta de la tribuna principal, a la recta. Són més de 1.200 panells solars que ocupen una superfície total de 2.700 metres quadrats. Aquesta instal·lació generarà un terç de tot el consum elèctric necessari en el circuit al llarg de tot un any. Amb aquesta aposta per la sostenibilitat, el circuit compta a partir d'ara amb la instal·lació fotovoltaica per autoconsum pública més gran de Catalunya. Aquesta és la imatge aèria de la tribuna principal situada a la recta del circuit de Barcelona-Catalunya. En total, 2.700 metres quadrats estan ocupats per 1.239 panells solars. Aquesta instal·lació genera una tercera part de l'energia que consumeix l'equipament al cap de l'any. Ja és el circuit més sostenible a nivell europeu, encapçalem tots els rànquings en aquest sentit, però volem anar encara molt més enllà. De fet, a partir d'avui serem encara de manera molt més destacada el circuit més sostenible d'Europa i probablement del món. La instal·lació de plaques fotovoltaiques del circuit és la d'autoconsum públic més gran de Catalunya. Aquests panells solars se sumen a d'altres que ja hi havia altres punts a l'equipament. Un lloc emblemàtic, icònic del nostre país, que contribueix també a aquesta transició energètica que, és veritat, fa molts anys que anem tard, però ara l'hem començada i això no té aturador. La inauguració d'aquesta nova instal·lació fotovoltaica, que ha començat a funcionar tot just aquest cap de setmana, s'ha fet dins el marc de la segona edició de l'E-Mobility Experience.